tal el massatge? Llavors em vaig a posar una mica de crema per fer-te el massatge. I el que faré serà tocar-te punts vitals per aconseguir relaxar-te els nervis que t'estan bloquejant, que tu puguis relaxar-te. Doncs comencem. Perfecte. Ja hem fet la primera part i ara el que et faré serà un massatge aquí al cap amb una pinta. Val? A veure, comencem. Una miqueta per aquí, que això t'estimularà la part alta del cap i t'anirà bastant bé. A veure, una miqueta més. Perfecte, vaig a tapar la crema. Molt bé. Llavors, ara el que faré serà aplicar-te pressió amb una esponja, així pel cap. A veure. Això segur que et pot arribar a relaxar molt. Durant tot el tractament hauràs d'intentar controlar la respiració, perquè així serà molt més fàcil que t'acabis relaxant i posteriorment dormint. Perfecte. Ara continuaré fent-te un massatge amb el pinzell perquè així et relaxaré els nervis de la cara i no estaràs tan tens, val? Ara comencem per aquí. Per aquí. Te'l passaré una miqueta per tota la cara, val? Per aquí. Perfecte. Ara passarem al següent pas, que és que et passaré això, aquest tros de fusta per l'espatlla i així et relaxaràs una mica més, val? A veure.
els ulls, val? Pot molestar una miqueta, però bueno, pots tancar els ulls. O sigui, la llum és prou forta com perquè la segueixis veient un cop tanquis els ulls, val? La passaré davant dels ulls i simplement el que hauràs de fer és seguir-la. La veus, no? Perfecte, perfecte. Doncs ara ja hem completat el primer pas de la segona fase i ara et demanaré que et centris en el soroll que et posaré, val? Que és aquest soroll d'aigua i vull que et centris simplement en escoltar-lo. Perfecte. Doncs ara és una cosa bastant més un altre sentit, l'olor, l'olfacte. Llavors t'encendré dues espelmes i hauràs de dir quina olor sents. Si per exemple vainilla, coco o bueno, el que sigui. I m'hauràs de dir on et porta, no? Si et porta algun record,
cançons de platja, que és el soroll del mar.